En un ride, doncs els participants arriben, recullen els seus dorsals, es fa un control de tot el material que han de portar, es fa un briefing, que és una explicació tècnica de la prova, i es donen doncs els últims detalls sobre el roadbook. El roadbook és una mica doncs la bíblia del que és la cursa. Ells saben a on estaran amagades aquestes balises i doncs els hi dona l'ordre si han de ser lineals, és a dir, una darrere l'altra seguint l'ordre dels números, si ha de ser score, que poden escollir ells les balises que volen. És un paper molt important dintre del ride. I un cop s'ha fet aquesta explicació, aquest briefing, es dona la sortida, s'activa el cronòmetre i aquest s'atura doncs normalment a final de meta. Pot ser que hi hagi alguna prova neutralitzada per seguretat, s'atura el temps, però en principi doncs el temps sempre és seguit, des de que surt fins que es tanca meta. El Dune Ride Aventura engloba totes les disciplines outdoor, totes les disciplines de muntanya a l'aire lliure que et puguis imaginar. Des de BTT, fins a patins en línia, fins a escalada, totes les proves es regeixen amb orientació. Comences la prova, et donen un mapa, el d'això doncs has de triar el teu itinerari. El més important en els rides no és la força física, l'estat físic, sinó més que res l'estratègia en l'orientació. I com que és un esport d'equip, és anar mantenint que els dos components estiguin al mateix nivell i que puguin aguantar durant tota la prova. Has de calcular que una prova dura 8, 6, 12, 15 hores, doncs s'ha d'anar dosificant perquè és un treball d'equip. Bueno, tenim quatre categories. Categoria Elite és la categoria més llarga, més dura. Tenim participants doncs, que ja són experts. Molts d'ells participen en proves nacionals i proves internacionals, proves de la Lliga, bueno, de la Copa del Món. Tenim categoria Aventura. Són gent que doncs, té un cert bagatge, però doncs, que encara no s'atreveixen a fer aquest salt. Tenim categoria Iniciació, obert per qualsevol persona amb bona forma física que vulgui descobrir doncs, la sensació dels rides d'aventura d'orientació. I l'última és categoria Familiar, amb un recorregut més petitó, format equip de pare, mare, nen, nena, tiet, avi, un adult i un infant. És el primer ride que hem vingut perquè una amiga meva m'ho va dir d'apuntar-se i érem tres i al final ja no he pogut venir i s'han quedat sola. Però el que havíem vist a la pàgina web era això, que eren 17 quilòmetres de bici. Sí, 6 o 7 caminant i bueno, pensàvem que ho podíem fer i al final ho hem fet. També descobreixes l'habilitat que tens amb l'orientació, que sí, avui zero. En dia amb el GPS no fa falta, jo sí que tinc, però jo dirigia i ja corria. Sí, ens ha agradat el ride i potser repetiríem. Jo repetiré quan estigui més en forma, potser.